Quedan dos, creo. Dos que a mitja hora li quedaven. Eh? Que li quedaven dos a mitja hora. No t'ho he dit quants me quedaven. Jo t'he dit que t'havien quitat ja dos. No que quedaven dos. Vinga, ja està. Ara t'atraca el d'aquí. Ja està, anem allà, em queda uno. El de darrere. Uno solo. Aquest de darrere no té que fer mal. Vinga, ja està. Ja està. ¿Qué sudadera tienes? ¡Uy! ¿Qué es esto? ¡Ay, David, por favor! ¡Un spray!